Qué dolor. Es una fotografía, gracias por enviármela. Aquesta setmana passada vaig tenir aquesta i la de l'acte d'assemblea d'en Rian Pau, que bueno, vam estar aquí. Ah, bueno, a prop, a prop. Home, no... No ha arribat un nivell. Vull servir en Marçal i tenir... Yeah, in your view, yeah. Okay. So, are you okay in the front for us? Or should I sit here? I do all of us. I usually sit between you them. You see. I want to sit between them. That's where I want to sit. And I'll sit here and squeeze in somehow. So I'll pull you closer. So. How did it go? Is it over? Bé, bona tarda a tothom i molt benvinguts a aquesta roda de premsa de presentació de la retrospectiva de Terry Gilliam, una retrospectiva pràcticament completa de la seva obra, no només pel·lícules que ell ha dirigit, sinó també algunes de les pel·lícules de l'etapa a Monty Python, on intervenia amb freqüències d'animació i altres, col·laboracions. Era un dels projectes anunciats de la temporada, un dels grans cicles d'aquesta temporada de la Filmoteca, i és un gran plaer que Terry Gilliam estigui aquí. Jo volia subratllar el programa d'aquests dos dies, avui i demà. Avui tenim un programa doble, doncs, que mútuament ens fa molta il·lusió de que es pugui programar d'aquesta manera. Primer, L'Hoste en la Manxa, el documental sobre el frustrat rodatge, el primer rodatge de Don Quixot, i finalment doncs, la pel·lícula que ha pogut acabar, L'Hombre que mató a Don Quijote, una darrere l'altra. Tenim amb nosaltres també a la Teresa Font, que està per aquí al mig, còmplice en tota aquesta operació i muntadora, una de les dues muntadores de L'Hombre que mató Don Quijote, i que no només estarà aquesta nit en el col·loqui de la pel·lícula, sinó que demà oferirà una masterclass sobre com es munta una pel·lícula de Terry Gilliam. En la seva presència i també com a presentació d'un llibre que s'acaba de publicar per la Universitat Carlos III de Madrid i que parla sobre la seva llarguíssima i brillant trajectòria professional com a muntadora. I finalment, doncs, encara hi haurà temps perquè Terry Gilliam ens presenti 12 Monkeys, una de les seves pel·lícules estrella de la seva filmografia. Sense més preàmbuls, reiterant la satisfacció de poder estar aquí per presentar aquest cicle, doncs passo la paraula a Terry Gilliam o a tots nosaltres per si voleu començar a fer-li una pregunta. Do you want to say something before, or you are waiting? No, I really don't have much to say, except I'm delighted to be back in Barcelona. I think it might have saved my marriage. Got me out of London before my wife and I killed each other over certain problems. But that's a lie, so please don't write that, because it's a back to her, and it will be true. No, I'm just delighted to be here. I'm really, honored to have a retrospective here in Spain. And I think seeing our failure in 2000 and our success in 2018 will be a nice experience, back to back. Let's get Oh, you're still, I thought you'd whispered to everybody while I was talking. Right. See, I told you were supposed to kick me because I went on too long. Don't worry, Bona tarda a tothom. És un gran plaer tornar a Barcelona i la veritat és que, a més, és una excusa fantàstica i estic molt content que m'hagi pogut treure de Londres abans que mati la meva dona per unes baralles que hem tingut darrerament. Sisplau, no ho escriviu això perquè tot això és una mentida i si no, quan torni sí que es convertirà realment en un problema de veritat amb la meva dona. En qualsevol cas, volia donar les gràcies per aquesta retrospectiva que s'està celebrant aquí a Espanya i dir que és un gran honor per mi que es faci i que estic molt content de veure doncs, primer el gran fracàs de l'any 2000 i després el gran èxit del 2018 i espero que serà doncs, una experiència memorable.
Actually, it's been almost 30 years since I started on my Quixote project, and I spent, out of that 30 years, probably 20 of them scouting Spain for locations. La realitat és que fa pràcticament 30 anys que va començar aquest projecte del Quixot i doncs aquests 30 anys, d'aquests 30 anys, pràcticament 20, he estat buscant localitzacions per Espanya, o sigui que he estat bastant per aquí. Mainly I was scouting fiestas in Spain. And the one that is most memorable for me is La Patuma, which is just up the road a ways. I sobretot el que estava buscant eren festes i una de les que és més memorable és la de La Patum, que està aquí a la cantonada. That's all I've got to say. What are you here to tell me? Això és tot el que vinc a dir. Què voleu dir-me vosaltres? There's a microphone. Jordi, de baix, allà baix de tot. Teresa, why are you hiding there? A l'altre punt, Jordi, a l'altre punt. Què fas, Teresa, amarant aquí? Hola, senyor Killian. Li volia preguntar sobre la retrospectiva porta com a títol un visionari quixotès. About the title of this presentation. Visionary, Quixotesque visionary. Se sent identificat amb el Quixot i... Do you identify with the title that you've been given to this retrospective, or do you identify with Quixot? No, I think it's a very good title. A lot of people think I spent these 30 years pretending to be Don Quixote, which isn't actually true, but there has been, very much like Cervantes's work, the ups and downs of dreamers is what it's been for 30 years. Doncs em sembla que el títol d'aquesta retrospectiva és força bo. La veritat és que sí que és cert que hi ha moltes persones que es pensen que jo m'he passat els darrers 30 anys una mica fent de Don Quixot o imitant a Don Quixot, però no és cert. El que sí que és veritat és que hi ha hagut, com escrivia Cervantes, doncs els moments àlgids i les caigudes dels somnis. I think to make a film about Don Quixote, you have to become like Don Quixote. You have to be partly mad. And just like Cervantes wrote the book, you know, the dreams, the hopes, the confusions always end in disaster. So it's nice to finally, at the end of it, be alive, unlike Quixote. Doncs per fer una obra sobre el Quixot, una ha de ser una mica quixotesc, una mica boig com el Quixot, no? I tal com va escriure Cervantes, els somnis, les esperances i les confusions moltes vegades acaben desembocant en un desastre. I bé, puc dir que estic molt content d'haver sobreviscut a tota aquesta aventura, a diferència del que li va passar al Quixot. Oh. Who shot Quixot? Qui va matar el Quixot? No. Yeah, I mean, actually, I'm going to say it since you're so quiet. I will keep filling the air with words, just to fill the air with words. A lot of people in articles I've read said, oh, Gilliam has become just like Don Quixote. But Tony Grizzoni and I were talking, Tony, who wrote the script with me, we were talking, and he says, no, you're not Don Quixote. The film is Don Quixote. You are Sancho Panza. La veritat és que com que tothom està molt calladet, ompliré l'aire una mica amb unes quantes paraules, o sigui que parlaré jo si no em dieu una altra cosa. Molts han estat dient que Tony Gillian estava... Perdó, que jo m'estava convertint pràcticament en una mena de Don Quixot. I el cert és que el Tony Grizzoni, que és amb qui vaig escriure el guió d'aquesta obra, d'aquesta pel·lícula, em deia, no, tu no ets Don Quixot, la pel·lícula és Don Quixot, tu ets més aviat Sancho Panza. Com que estem parlant d'una retrospectiva, as we're talking about a retrospective show, com veu ell la seva obra? How do you see yourself, your own work so far? I per la gent que vindrà a veure aquestes pel·lícules, per on li recomanaria que comencés per copsar el cinema de Tarantino? Where would you recommend to start for someone who's seeing it? To get a grasp of what your cinema is.
I don't know, because I really don't watch my films. Once I've made them, they're free to get on with their own lives. So I don't, well, I keep waiting for, probably on my deathbed, I will watch all of my films to find out what I really think of them. La veritat és que no ho sé, perquè jo les meves pel·lícules no me les miro després d'haver-les acabat. Quan ja estan fetes, doncs les deixo lliures perquè continuïn amb la seva pròpia vida. I no sé, potser quan arribi al meu llit de mort, potser allà tinc l'esperança de poder revisar-les totes i veure-les una altra vegada per veure què en penso. I mean, what they all share in common, I suppose, is the characters do not want to accept the limitations of reality, as reality is usually defined by the media. They're all slightly crazy. Una de les característiques que comparteixen les meves pel·lícules és que tots els seus personatges es neguen a acceptar els límits de la realitat. La realitat tal com està definida per als mitjans, no? Tots tenen el seu punt de bogeria. My wife always accuses me of making the same film over and over again. I just change the costumes. La meva dona m'acusa de fer la mateixa pel·lícula un cop i un altre i només canviar el vestuari. It's interesting because actually the last week I've been doing interviews with a lady who is writing the text for a book of my storyboards, and the more we talk about each film, it becomes very clear that every film has had major problems in one way or another, and none of them have been easy to make or finance or even to release, but they all seem to live, they all seem to survive the passage of time, which is what pleases me. La veritat és que és tan interessant, perquè aquesta última setmana hem estat treballant molt amb una senyora que està escrivint el text d'un llibre sobre els meus storyboards, i estàvem comentant les pel·lícules que hem fet, i una cosa sí que ha quedat molt clara, i és que totes les pel·lícules que he fet, totes elles, han tingut els seus problemes. Cap d'elles no ha estat fàcil ni de fer, ni de finançar, ni d'acabar presentant a les sales. O sigui que bé, sempre hi ha una part que ha estat problemàtica, però com a mínim podem dir que han aconseguit sobreviure en el temps, i això és una cosa que em fa molt content. Sí, jo una pregunta. Per què creu que Brasil segueix sent una pel·lícula que les noves generacions la descobreixen, que és com més, com se sol dir ara, transversal, que sempre hi ha nous fans, fins i tot fans que potser no han vist cap altra pel·lícula seva, però que han vist Brasil i que s'adhereixen al seu missatge o a la seva fantasia o a la seva crítica social? Quin és el secret de que se segueixi veient i que segueix enganxant nou públic? I don't really know, because when I made Brazil, it was my reaction to the world I saw then. The fact that the world has become more and more like that as the years go by is not my fault. La veritat és que no ho sé. Quan jo vaig fer Brasil, aquesta pel·lícula va ser la meva reacció al món que jo veia en aquells moments, no? I el fet que el món s'assembli cada vegada més a aquell món no és culpa meva. I mean, there's so many themes in Brazil that I don't know what it is. One, it's about Sam is basically punished, I suppose, for his lack of responsibility. He's a guy who's privileged, who happens to be working in a very powerful ministry and doesn't take it seriously. He's more like a juvenile who is still dreaming fantasy dreams, which seems to be what most of our cinema is about these days. La veritat és que no ho sé molt bé, perquè a Brasil sorgeixen molts temes diferents. Per exemple, el Sam és castigat per la seva falta de responsabilitat. Ell és un privilegiat, és una persona que treballa en un ministeri molt important i hauria de ser seriós, però en canvi no ho és. No es pren les coses prou seriosament i és una mica
com molts joves que viuen en un món de somnis i malauradament gran part del nostre cinema és així. I wonder if it is for a lot of younger people the fact that here's a film where basically it's an authoritarian world, it's a kind of lie, because does the ministry exist to get rid of terrorists, or do terrorists exist to allow the ministry to survive? So that becomes very much about the world we're living in, and ultimately the answer is nothing, nobody really wins. The only winner, you could argue, is Sam, because he goes crazy, he goes mad, he can't change the injustice, and so he just retreats into his own imagination, which may be what more and more young people are doing these days, because they seem impotent. They can't seem to control the world they live in. Maybe that's an answer. I don't know. I spend no time thinking about it until you ask the question. Jo, no sé, potser respondria que per a molts joves aquesta pel·lícula presenta un món molt autoritari, un món on hi ha molta mentida i on aquest ministeri sembla que s'ha creat doncs, per poder erradicar el terrorisme, però tampoc no queda clar si la realitat és que el terrorisme està allà per permetre que aquell ministeri sobrevisqui. En realitat, no se sap molt bé quina és de les dues opcions la real, no? I en aquesta pel·lícula no surt ningú guanyant. Potser surt guanyant només el Sam, perquè ell no és capaç de canviar aquestes injustícies que viu i arran d'això es retira a la seva imaginació, en el seu món interior. I potser això ressona entre molts joves perquè molts també senten aquesta impotència de no poder controlar el món. Però no sé, en això no hi havia dedicat gaire temps fins que m'has fet aquesta pregunta i és la primera reflexió que he fet així una mica de sopetón. A few years ago, when George W. Bush was still president, and I was in the States promoting another of my films, I said, I'm seriously thinking of taking George W. Bush and Dick Cheney to court for the illegal and unauthorized remake of Brazil. That was when Homeland Security had suddenly blossomed, and it sounded exactly like the Ministry of Information. La veritat és que fa uns quants anys, quan estava fent una gira per als Estats Units presentant una altra pel·lícula, era l'època del George W. Bush com a president dels Estats Units, i jo vaig dir, mig en broma, que voldria portar-los als tribunals, tant a ell com a Dick Cheney, perquè ells, de manera il·legal i no autoritzada, havien tornat a fer aquest Brasil, no? Perquè quan van crear el Ministeri de Seguretat de la Pàtria, doncs era una mica com molt semblant a aquest Ministeri d'Informació de la pel·lícula de Brasil. Hola. Hola. I can hear you. Hola. Thank you for coming. En todos los personajes de sus películas son personas que no se adaptan a la realidad y empiezan a fantasear con otro mundo y tienen mucha imaginación, ¿no? ¿Usted es un poco como ellos? ¿Usted fue un niño extrovertido, fantasioso, imaginativo? Yes, and I never grew up either. It's one thing being a child with imagination, but an adult unable to grow up is more interesting character, I think. Imagination just seems to be essential to live, to survive in the world. I think one wants to be realistic because you've got to be, the world is a real thing. You have to look both ways when you cross the street or you get hit by a bus. But I just find the media is so overpowering and it just presses it all the time saying this is the world. And I don't think it is. I think the world is a much more extraordinary, wondrous place. I suppose I was lucky. I was born an American and I was born in the country. And we didn't have television. I was very lucky, and except I blame my parents for being very nice to me and not treating me badly, abusing me as a child, which most actors and artists now need to profess when they talk about their work. That's a bit of a twisted statement. Can you translate it? Okay. And I think living. It's two worlds. I was great as a kid because I lived in the countryside with nature all around. And
And my only outside influences was radio. Radio with no images, just sound, and you had to do the work. And books, that was it. Radio, books, and nature all around me. And I think I was very lucky, because you grow up with a certain sense of optimism, a sense of amazement at the world you actually live in, just nature itself. And I've been pretty good at maintaining that kind of enthusiasm. Only on one day a week, though, now. Only on Mondays? Only on Mondays, yeah. Because the rest of the week is, like, fucking awful. La veritat és que sí, que és cert que potser jo no he crescut mai, no? I està molt bé tenir molta imaginació i ser molt extrovertit quan un és un nen, però com a adult això et converteix en un personatge una mica diferent, la veritat. Sí que és cert que la imaginació sempre ha estat essencial, era una necessitat per sobreviure en aquest món, però bé, també és veritat que en aquest món cal que siguem realistes i abans de creuar el carrer, perquè no t'aixafi l'autobús, has de mirar cap a totes dues bandes, però la imaginació, com dic, és molt important. I els mitjans de comunicació ens estan presentant un món com si estiguéssim forçant-nos a pensar que les coses són d'una manera molt determinada i jo em nego a veure-ho així i jo penso que el món és una altra cosa i és molt més extraordinari i molt més divers que no pas el que ens presenten els mitjans de comunicació. D'altra banda, he de confessar que vaig ser molt afortunat. Jo vaig néixer als Estats Units, vaig néixer al camp, vaig néixer en un lloc on no hi havia televisió i ara sí, aquí ve la part de la culpa. Els meus pares no puc acusar-los d'haver abusat de mi quan era petit, cosa que fan tots els actors i és una llàstima gairebé, però vaja, es va portar bé. O sigui que aquesta no la tinc a la llista. Així que, com a nen, en el fons jo vivia només submergit a dins de dos mons diferents. Un era el camp, la natura, i l'altre era la ràdio. La ràdio era l'única influència exterior que tenia. Només m'arribava el so, tota la resta te l'havies d'inventar, te l'havies de currar tu mateix, no? Els llibres també, és cert, també tenia llibres. Llibres, natura i ràdio. I jo vaig estar molt content. Penso que això és una de les coses que em va donar aquest gran optimisme i aquesta capacitat de meravellar-me del món i de la natura que m'envoltava. I això és un optimisme que he intentat mantenir sempre al llarg de la meva vida, però només els dilluns. La resta de la setmana veig que és una merda. That's fantastic. Bravo. És un plaer tenir-lo entre nosaltres, senyor William. Perdó, aquí darrere. Al principi de tot de... al principi de tot de la roda de premsa comentava la sort d'haver sobreviscut a l'aventura de rodar Quien mató a Don Quijote. Després de tots aquests entrebancs, li queden ganes de continuar rodant? En què està capficat ara? The fact that, yes, I want to make more films. I'm getting very old is my problem. And I start thinking, okay, each film takes usually four years at least. So how many more can I get before I kick the bucket? I don't know, but I'd like to get a couple more in. I like making movies. I hate making movies as well. That's the complication of life. La veritat és que a mi m'agrada molt això de fer pel·lícules i m'agrada amb entusiasme. El problema és que cada vegada estic més vell i com que per cada pel·lícula trigo uns 4 anys més o menys, doncs ara ja estic comptant quantes em queden, quantes tinc la possibilitat de fer abans d'estirar la pota. No sé, alguna encara en quedarà, com a mínim un parell. M'encanten les pel·lícules, odio les pel·lícules, la vida és molt complicada. És un plaer tenir-lo entre nosaltres, senyor William. Voldria dir-li que quan vaig veure Brazil per primera vegada vaig creure que era ja un clàssic dels anys 80 i el temps s'ha refermat que és, per mi és una de les pel·lícules més importants d'aquest fantàstic que es van fer als anys 80. Amb moltes influències, podríem parlar de Kafka, per exemple, però entre altres 1984, d'Orwell, però també crec que Philip Dick, perquè és un dels seus escriptors, és un dels seus escriptors favorits. Creu que hi hauria la possibilitat d'adaptar una de les novel·les o històries de Philip Dick per part de vostè? This last week I've read probably 3 Philip K. Dicks.
books. Because yes, there's one I've always wanted to do, Ubik. And I've read a couple more that I didn't know before. Now I think it's extraordinary. But I don't know. Everything depends on financing. And financing depends on cast and everything. I don't know. At the moment, I'm still dealing with Don Quixote. He hasn't left me yet. So, but I keep reading Philip K. Dick, yes. Doncs precisament la setmana passada vaig llegir-me tres llibres del Philip K. Dick. Un era Ubik, però que ja coneixia i que sempre m'ha agradat molt, i els altres eren dos llibres que encara no havia llegit mai. I la veritat és que penso que és extraordinari. És extraordinari, m'agradaria molt, però com sempre, no? Tot depèn del finançament i el finançament depèn del repartiment i la veritat és que no ho sé. De moment encara estic amb Don Quixote, que el Don Quixote encara no ha acabat de plegar, encara no s'ha acabat. Quixote is a character you do not want to let him into your life. El Quixote és un personatge que més val que no entri a la vida de ningú. Més val no deixar-lo entrar a la teva vida. Exactly. Once he's got you, he will not let go. Perquè un cop entra a la teva vida, ja no hi ha manera que en surti. Viajando a las comedias estas satíricas de su época, de los Monty Python, no sé hasta qué punto el mundo actual sería inspirador para el grupo. Por ejemplo, el Brexit, por ejemplo, Kim Jong-il, por ejemplo, Trump. Brexit, Trump. ¿El segundo que has dicho era? El líder norcoreano, Kim Jong-il. The Korean leader. No, I think it's impossible to satirize the world at the moment. It's beyond satire. It's funnier, more bizarre, more dangerous than any jokes you could ever invent. I think it's the most depressing time of my life at the moment. Pandora's box has been opened, and we have to wait till this period is over. Hopefully we survive it. How can you satirize Trump? How can you satirize any of it? It's so extreme. Now we could say, what has Trump ever done for us? But it's not as funny as what have the Romans ever done for us. La veritat és que és impossible satiritzar aquesta època. Està més enllà de qualsevol sàtira possible. Crec que és la cosa més estranya, més rara, més perillosa que hem vist mai i d'això pràcticament no se'n poden fer ni bromes. Aquesta és l'època més depriment de la meva vida i crec que ja hem obert la caixa de Pandora i ara hem de veure, esperar i veure què passa amb l'esperança de sobreviure a tot això. Però realment, com pots fer bromes sobre, o com pots satiritzar el Donald Trump quan és un personatge que ja ell mateix és tan extrem? Podríem preguntar-nos, com es preguntava sobre els romans, què han fet els romans per nosaltres? Doncs què ha fet el Trump per nosaltres? Sí, jo el que havia preguntat... Se habla de proyectos de... Hablamos de proyectos de cine y yo le preguntaré por otros proyectos. ¿Se plantea hacer otra ópera como Benvenuto? Not at the moment. I managed to do two operas, two Berlioz's, and they were both big successes, and I think maybe I should stop while I'm winning. De moment no em plantejo fer altres òperes. N'he fet dues, de Berlioz, han estat un gran èxit, i potser seria el moment de plantar-se mentre vaig guanyant. Hola, bona tarda. Ara que parlem del Quixot, sí, m'agradaria saber si coneix la versió Honor de Cavalleria del cineasta català Albert Serra, que també és per la sobre el personatge. No, is it very good? Bueno, sí, bueno, per la teva... Ja que l'heu passat aquí, It's not the TV one with Fernando Rey, is it? No. No es la televisió de Fernando Rey. No. Una sèrie de Manuel Gutiérrez Aragón que hicieron en los 90. No,
La versió d'Albert Serra és, bueno, és el Quixot i el Sancho Panza. El que fan mentre no passa res. Bueno, les esperes, esperant-lo... Yeah, it's like Quixote waiting for Godot. Sí, se'l veu molt. Sí, caminant i van pel Prat, es banyen... Van... It's an incredible idea. It's an idea incredible. And do you stay awake during this period? Sí, sí, és un, bueno, és, es diu cinema una mica contemplatiu, però és com una, és com una pintura, passa les... Is it funny also? És divertit també o no? Sí, té, moments, moments. Per mi sí, no sé, no, no la puc recomanar al gran públic, però em sembla una obra d'art. It's not mainstream, but I think it's a work of art in my opinion. But are they, is Quixote talking about his big adventures or just talking about life? I el Quixote parla de les seves grans aventures o només parla de la seva vida quotidiana? Parla de, del que passa quan està esperant que passin coses. The concept is brilliant. El concepte és brillant. Sí. És l'espera de les aventures. It's like the time in Roma when they're hoovering the rugs or washing the dishes. Roma. Sí, és com la pel·lícula de Roma quan she's hoovering. Quan està passant aspiradora per les catifes o quan fan la bugada. Bueno, sí, aquesta té més diàleg i té més, és més reflexiva també. It's more reflective. No, I'm just wondering, but it's good dialogue, I hope. Però és un bon diàleg, espero que sí, no? Sí. Yeah, okay. I will send you a copy. I will send you a copy. Please, yes. Yeah. You just by yourself. Sí. Yo aquí. Ah. Hi. Tengo una pregunta, es un poco más general. Bueno, son varias. ¿Cuál es la opinión que le merece la polémica que hay ahora sobre la incorporación de Netflix a la industria del cine? Controversy of Netflix landing in the world of cinema. Y ahora que también comentaba Roma, si cree tal vez que esta polémica tiene algo que ver en que tal vez pues no, bueno, fuera un factor para que no ganara la el Oscar a la película. Has had something to do for the film not being awarded best film for the Oscars? If you sit close to your television at home, it's almost like being in the cinema, especially if you've got a lot of kids. There's not, I don't have an opinion because it's a fact. It's happening. We're not going to stop it. I still prefer the experience of being in a dark room with a big screen and lots of people. That's a very different experience. Now, I don't know if that experience is eventually going to fade away. Because people sit at home where it's more comfortable, they can have their beer, they can do whatever they want and watch things. I don't know. I've the fact that Roma, the Ballad of Buster Scruggs, what else has been made? A lot of things have been made. More people are sitting watching television now. And to be quite honest, I've seen on Netflix in the last couple of years better movies than I saw up for the Academy Awards. That's all. I wish it wasn't so, but I did. La veritat és que si estàs assegut a casa molt a prop de la tele, pots sentir-te gairebé com si estiguessis al cine, sobretot si al teu voltant tens molts fills i molta més gent, no? Però la realitat és que això no és una opinió, sinó que és un fet i és una cosa que no aturarem i no s'aturarà. Però l'experiència d'anar al cine i estar en una sala a les fosques, amb una pantalla molt gran i envoltat d'altres persones, és una experiència completament diferent d'estar a casa amb una cervesa i mirant el que tu vulguis. No sé, però és diferent. I la realitat és que a l'actualitat cada vegada la gent veu més televisió i també he d'admetre que algunes de les pel·lis que he vist darrerament a Netflix eren millors que moltes de les que es van presentar als Oscars. És una llàstima, però és la realitat.
I really do worry about the loss of the communal experience, because community is very important if we're ever going to hold society together, because all the current technology, whether it's social media, Netflix, is dividing society, and that worries me, that's all. La realitat és que una de les coses que em preocupa és que es perdi aquesta experiència de la comunitat. La comunitat és molt important per mantenir unida la nostra societat i les tecnologies actuals, la televisió, els videojocs, Netflix, les xarxes socials, tot això són tecnologies que més aviat divideixen i fan perdre aquest sentit de comunitat. Entonces, con la opinión que le merece Netflix, so what's your opinion about Netflix then? ¿Tiene algún proyecto que desarrollaría en plataformas de este tipo? So, sorry, seeing your opinion about Netflix, do you have any projects that do you think could be developed in these kind of platforms? Yep. I've got one thing we're talking to Netflix about. Amazon was originally financing an important part of Don Quixote until they pulled out. I just read in the Hollywood Reporter yesterday that a series of Time Bandits is going to be made for Apple TV, and I'm apparently the executive producer. I read it, so it must be true. Hollywood what? Hollywood Reporter, in the Hollywood Reporter. Yeah, it was sent to me. I had no idea. I do have some idea, but not the fact that I was told who was directing and writing it. How nice to know. Doncs la veritat és que sí que tinc projectes i per començar, Amazon va ser un dels que finançava inicialment el projecte del Quixote fins que se'n va sortir. I d'altra banda, vaig llegir fa molt pocs dies que a Hollywood Reporter que la sèrie de Time Bandits es farà per Apple TV i que jo en seré el productor executiu. Deu ser veritat, perquè ho vaig llegir. No en tenia ni idea. Alguna idea en tenia, però la veritat és que ara m'han dit qui serà el director i qui escriurà el guió. I ja està bé saber-ho. I have to say, I mean, watching a Netflix series is a very different experience. I waited till the fifth series of Breaking Bad before I watched it. And I binged on it. My wife was away for a couple of weeks, and I did nothing but watch Breaking Bad. I thought it was the best experience I'd had watching any kind of film form for the previous several years. It was brilliant. I discovered Babylon Berlin a week ago on Netflix. Wonderful. It's very different than going to the cinema because you get lost in this world that never seems to end. One episode ends and suddenly the other's waiting, and rather than getting up and retrieving some of your life, you sit and watch another one, and suddenly I find I've been sitting for 6 hours. And I had to admit, it was brilliantly done. Great acting, good writing, beautifully shot. What am I supposed to be complaining about? I'm not sure. La veritat és que he de dir que també he mirat sèries de televisió i crec que és interessant esperar fins que es vagin acumulant unes quantes temporades i vaig esperar fins que arribés la cinquena temporada de Breaking Bad i aleshores em vaig donar, no sé com dir-ho en català, un atracón com una catedral, perquè la meva dona estava fora uns quants dies i vaig passar-me unes setmanes sencera mirant aquestes pel·lícules del Breaking Bad, aquesta sèrie del Breaking Bad, i va ser una de les millors experiències cinematogràfiques que he tingut en els darrers anys. La veritat és que m'ho vaig passar bomba. I és una mica que veus un episodi, veus un altre episodi, que t'està esperant allà immediatament, veus un altre, després t'aixeques i fas alguna cosa que necessites per casa teva i després tornes a veure un altre episodi. És com una mena de... Bé, en qualsevol cas, també he vist Babylon Berlin la setmana passada a Netflix i també m'ha agradat moltíssim. És una experiència totalment diferent a la d'anar al cinema perquè una mica et perds en aquest món, no?, de tots aquests episodis encadenats i t'hi pots passar allà 6 hores. Però de què em puc queixar? El que jo vaig veure era un bon guió, uns bons actors i unes bones preses. Res a dir. And as for Netflix with Roma winning Oscars, I couldn't give a toss. I don't care about the Oscars in any way. I don't know what they represent. They certainly don't represent quality. So I don't care if they win. I just think what's interesting are good stories being told. I know I prefer a certain way of watching things, but a good story is important.
What I will do if I'm on the subway in London and I see a kid watching a movie on their iPhone, I tend to try to bump into them. Oh, sorry. The idea of the audience, the viewer, being the huge thing and the story and the screen is being watched on is the little thing. It's the opposite of cinema. Cinema is we were the little people going into this cathedral and this magnificent experience was given to us. And now it's been flipped upside down. So I blame iPhones for everything. La veritat és que sobre aquesta pregunta sobre Netflix i Roma i els Oscars, a mi no m'importa, no m'importa realment si li donen Oscars o si no li donen, i tampoc m'importen gaire els Oscars perquè tampoc no sé molt bé què representen. Si he de pensar que els Oscars representen cinema de qualitat, doncs no. No m'importa si les guanyen, perquè penso que tampoc representen els Oscars això. El que a mi m'importa són les bones històries, això és el que m'agrada veure, una història ben explicada. Prefereixo unes maneres determinades d'explicar les històries, però vaja, això, doncs mira, es pot fer de diferents maneres. El que sí que em fa gràcia és quan veig aquests nois joves al metro mirant una pel·lícula en el seu telèfon mòbil. Intento xocar molt amb ells per tocar-los una miqueta, no? Perquè és com una mica haver tergiversat del tot aquesta gran experiència de quan anaves al cine, no? Tu ets petitó i vas a aquest espai on hi ha aquesta pantalla tan gran, i això és una experiència completament invertida ara, no? En què tu ets el gran i la tele és tan petitona. És una mica un contrasentit, però d'això se li ha de donar la culpa als iPhones. Hola. Sí, un altre contrasentit és veure com un productor intenta impedir que s'estreni una pel·lícula, com vam veure una mica en el final del tortuós camí perquè s'estrenés Don Quixote. Volia saber com està el conflicte amb Paulo Branco, aquest litigi que va estar a punt d'acabar, d'impedir que s'estrenés una pel·lícula, i si creu que es podrà solucionar aviat. I think you used the wrong word. You said producer trying to stop the screening of the film. He was not a producer of that film. He was involved for 4 months. He achieved nothing. Em sembla que t'has equivocat de paraula. Ell no va ser el productor d'aquesta pel·lícula. Ell va estar implicat durant 4 mesos, però no va aconseguir res i no va produir res. He's managed to cause trouble. He's frightened away Amazon, which lost us $3 million, which is one reason we've had trouble with getting U.S. distribution, which is resolved now. I mean, it's opening in April, and the U.K. is also coming together. The sad thing is the film has not been able to be released sensibly. Normally, you would start in America, build up a lot of interest, and the tsunami would spread across Europe and the rest of the world. It didn't work that way. Everything has been a little pick one country does one thing, another does another. The film is being shown, that's the important thing. It's not receiving probably the distribution it deserves, but for those, it's out there. And it won't go away. It'll be around when I'm dead. And that's the important thing, and you have to leave something behind. La veritat és que sí que el Branco va aconseguir provocar uns quants problemes, entre ells va aconseguir que Amazon s'espantés i es retirés del projecte perdent-hi $3 milions, i també va acabar provocant una certa dificultat en la distribució als Estats Units. Ara tot això ja s'ha encaminat correctament i es presenta a l'abril als Estats Units, i també tenim lligada la presentació de la pel·lícula al Regne Unit aviat. Però no ha estat una manera sensata ni assenyada de presentar pel·lícules, no és aquesta la situació. Normalment el que es fa és presentar primer les pel·lícules als Estats Units, fer l'estrena allà, que això generi un interès, i després anar escampant aquest interès com una mena de tsunami per la resta del món, a Europa, i en canvi en aquesta pel·lícula s'ha fet, doncs s'està estrenant país per país pràcticament, però vaja, s'està veient, i tot i que no tingui la distribució que es mereix, doncs està veient-se a les sales de cinema, que és el que importa, i a més, doncs sobreviurà, i crec que això està bé, no? Deixar alguna cosa quan tu et mors, està bé. Tenim un parell de preguntes més. No, primer, que l'ho fem jo. Joana i Pere.
abans he dit que no veia les seves pel·lícules després de rodar-les i potser no sé si recordarà molt El rei pescador de Fisher King, que és una de les pel·lícules seves que a mi més m'agrada. Llavors m'agradaria si pogués explicar alguna curiositat del rodatge, de com va anar allò, perquè a mi surten el Jeff Bridges, que és un actor que admiro moltíssim, i el Robin Williams, que jo no sé si llavors, tenint en compte el final que va tenir, vostè va poder cursar, no sé si tenia ja una tendència depressiva. Sí, després també m'agradaria que expliqués les dificultats de rodar l'escena del vals a la, al vestíbul de la Gran Estació Central. And tell us also, tell us comments about the film and also tell us about the difficulties of shooting in Grand Central Station, the vaults there. Fisher King was the easiest film I made. Yeah, it just, I mean, it had, you know, four or five great actors, very few special effects. And it was basically in a contemporary world, so all of that makes it much easier. La veritat és que El rei pescador és una de les pel·lícules més fàcils que he fet. Hi havia quatre o cinc grans actors, hi havia molt pocs efectes especials i a més es desenvolupava en el moment actual, o sigui que això fa que sigui bastant més senzilla que les pel·lícules. My attitude when I was shooting it was, this is not my film. The script was written by Richard LeGravenaise, and I said, it's your script, Richard. It was the first film I did that I wasn't involved in the writing. And I said, Richard, you must be on the set every day. When I start deviating from what makes you comfortable, you have to stop me. And that's how it worked. La meva actitud durant el rodatge va ser completament diferent a la d'altres pel·lícules. És la primera vegada que jo no escrivia el guió de la pel·lícula, és un guió del Richard LeGravenaise, i doncs jo li vaig dir, és la teva pel·lícula, o sigui que has de venir cada dia al rodatge i quan vegis que em desvio, tu ho corregeix. Except for one day. On the day we were at Grand Central Station on a technical scout, and I was on the upper layer looking at all the commuters rushing past each other at rush hour, and I said, wouldn't it be wonderful if, as they rushed past each other, they looked across, fell in love, and started dancing? That wasn't in the script. and I said, but that would be a Gilliam film, and they said, no, you have to do this. So it was my big deviation from his script, and it seems to be rather memorable. Doncs, i va ser així, excepte un dia, quan estàvem fent una visita per veure com fer les coses a la Grand Central Station, estàvem fent una visita tècnica i estàvem allà, com en els pisos alts, veient com la gent anava corrents amunt i avall a l'hora punta, doncs jo vaig dir així per volta, ostres, no seria fantàstic que la gent aquí tothom corrents amunt i avall es miressin de cop els uns als altres, s'enamoressin i es poguessin a ballar? I vaig dir, clar, però això seria una pel·lícula de Gilliam, no seria una pel·lícula com la teva. I em van dir, no, s'ha de fer perquè és una idea genial. I aquesta va ser l'única desviació que va haver respecte al guió original. I bé, sembla que va ser una mica memorable. And we had one night from 11 o'clock till 5 o'clock in the morning to shoot everything in Grand Central Station. We had 1,000 people that were apparently from dance schools, so they all knew how to dance. And we started to work. Very quickly, we discovered they didn't know how to do the waltz. And we had five choreographers all on ladders, tall ladders, taking different groups of these 1,000 people, trying to teach them how to do the waltz. And we're running out of time. And it was 3 o'clock in the morning, and I said, we have to shoot. And the assistant director said, we're not ready, they haven't got the waltz down. I said, we're shooting. And we shot the whole dance sequence in about an hour and a half. That's all. And by the end of that night, we were supposed to be finished at 5 in the morning. Commuters were starting to come in, and I hadn't finished. So I just kept pushing Robin in the middle of these real commuters and the rest of the crew to get around him, so it looked, everybody was pretending to be computers, and we just kept shooting while real people were filling the screen, and we did it. And a month later, Barbara Streisand has one shot where she walks across the concourse. It took her a week to shoot. I don't know. I guess she didn't have as good a crew as I did.
Doncs vam rodar-la a l'escena aquesta de la Grand Central Station. Ens van donar per rodar des de les 11 de la nit fins a les 5 del matí. Havíem de fer tot el rodatge en aquest període i hi havia com unes 1.000 persones que aparentment doncs, eren gent que havíem reclutat d'escoles de ball i nosaltres estàvem obligats a treballar bastant de pressa. Vam començar i quan vam començar vam adonar-nos que tota aquesta gent no sabia ballar valsos i teníem 5 coreògrafs i teníem els 5 coreògrafs posats a dalt d'unes escales amb diferents grups de persones per intentar ensenyar-los a fer el vals, no? I se'ns anava acabant el temps, cada vegada hi havia menys temps i al final a les 3 del matí vam dir, escolta'm, rodem ja, sigui com sigui. I ens deien, no, és que no estem preparats perquè encara no saben ballar el vals. I vaig dir, és que no pot ser, rodem. I vam rodar tota l'escena del vals en una hora i mitja. I llavors ja es tocava plegar, eren les 5, l'hora que ens havien donat com a màxim. A les 5 començaven a arribar ja els passatgers normals de l'estació del tren i el que vaig fer és posar el Robin Williams allà al mig de la gent que estava doncs, pol·lulant amunt i avall, amb gent de l'equip de rodatge també per allà al mig i barrejats amb els passatgers normals d'un dia de metro. Així és com va anar aquesta escena. Poc temps després, un mes després, vaig saber que la Barbara Streisand havia rodat allà una escena en aquest mateix lloc, en aquesta mateixa estació, i que va trigar una setmana. Suposo que és un tema de que, mira, el meu equip de rodatge era bastant millor que el seu. Hola, buenas tardes. Quería preguntar, hace ya bastantes años que Hollywood se han dedicado a producir un montón de películas de superhéroes, tanto de la Marvel como de DC Comics. A mí honestamente me parecen bastante aburridas, entonces quería saber su opinión sobre este fenómeno y si ha sentido interés por algún superhéroe en concreto. No, I agree with you, they're boring. I mean, it's simple. I mean, they're repetitive. They're technically, you know, brilliant. Work is amazing. There's some very good actors working. There's some wonderful moments in it. But to me, it's the same film. I keep watching the same film. And it bothers me that people are so desperate to believe in superheroes rather than real people doing extraordinary things. So, you know, they don't interest me. I really don't watch most of them. And what I do, I kind of feel envious because some of the people working on films are really good, much better than I could ever be. I must admit, the Avengers, the last one with Josh Brolin as the bad guy, I quite liked that movie. I've been watching a lot of Oscar screeners and I was getting more and more bored. And suddenly something came along and made me smile. Doncs les trobo avorrides, justament, com dius, molt repetitives. Tot i que tècnicament són brillants, són fabuloses, alguns dels actors són magnífics, i és cert que hi ha alguns moments que són molt bons, però per mi és la sensació d'estar veient una vegada i una altra la mateixa pel·lícula repetida, no? I una cosa que em molesta és que la gent tingui tanta necessitat de creure en els superherois, i en lloc de creure en persones normals i corrents que de vegades fan coses extraordinàries, que em sembla que és el que m'agradaria més creure a mi, no? I és cert, no m'agrada gaire, però d'altra banda també hi tinc una certa enveja. Recordo una de les últimes que vaig veure amb el George Brolin fent de... George Brolin fent de dolent, aquesta m'ha agradat, no? Estava veient molts curts, aquestes trailers dels Oscars i estava bastant avorrit i en canvi vaig veure aquesta i mira, em va fer somriure, aquesta em va agradar més. I mean, I think the problem is that so much money is going into those films. There's no money left for sort of the middle range budgets of films. Either you make a film for less than 10 million or more than 100, and all that middle area is not being funded. And it's sad because those tended to be the films I really liked. They were bigger than three people sitting around a room in a kitchen, and they're smaller than, you know, blowing up the entire universe. La verdad es que es un problema porque
has gastat tant diners en aquesta mena de pel·lícules que després no queden diners per les pel·lícules amb pressupost mitjà. Bàsicament el que s'està finançant ara són o pel·lícules de menys de 10 milions de dòlars o pel·lícules de més de 100 milions de dòlars. I tot el que queda entre mig està com a desert. I és una llàstima, no? Perquè entre tenir una pel·lícula amb tres persones assegudes al voltant de la taula de la cuina o tenir una pel·lícula en què t'has de carregar l'univers sencer, doncs clar, a mi m'agradarien una mica més les d'entremig. And it's also the reason it's taken me so long to make Quixote, because Quixote was actually 16 million euros, which is about $20 million. It's the wrong number. It was so hard to get that kind of number. And in the end, I must say, the only reason we got it made, because the marketplace would only give us about 12 and a half, 13, somewhere in there, and it was only because one woman, a friend of my daughter, who became rich, she wanted to see the film made, and she gave us $3.5 million. Boom! It was like, Cinderella, you go to the ball. Ding! I la veritat és que el Don Quixote estava justament en la xifra equivocada, perquè eren 16 milions d'euros, que són com uns 20 milions de dòlars. No estava, no encaixava dins del pressupost. Va ser molt difícil perquè teníem un pressupost d'un finançament de 12, 13 milions i no arribàvem. I al final el que va passar és que una senyora, una amiga de la meva filla, que de cop es va fer rica, doncs va venir i ens va donar 3 milions i mig de dòlars i va ser com si ens truqués la loteria, no? La ventafocs amb la vareta màgica, ping! Doncs això és el que ens va... That was beautifully translated, the ping was beautifully translated. Molt bona traducció. Actually, it's a little bit more ping! Bueno, haurem de fer ping a la roda de premsa perquè ens ha acabat el temps. A les 6 comença l'Hòstia la Manxa i us pregaria que desalojen ràpidament la sala perquè hem de començar la sala. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Oh, what is this? I know, I haven't seen a cover like that. Classics of the 70s. Okay, yes.